Què és un terapeuta? N'hi ha de tota mena, n'hi ha per tot arreu i ofereixen de tot. La fisioteràpia, la quimioteràpia, l'aromateràpia, totes elles són teràpies, però dues són ciències i una és una pseudociència. De les teràpies i els terapeutes i moltes coses més en parlem en Jordi de Manuel i jo en aquest llibre. Què és un terapeuta? N'hi ha de tota mena, n'hi ha per tot arreu i ofereixen de tot. La fisioteràpia, la quimioteràpia, l'aromateràpia, totes elles són teràpies, però dues són ciències i una és una pseudociència. De les teràpies i els terapeutes i moltes coses més en parlem en Jordi de Manuel i jo en aquest llibre. Aquest llibre, escrit amb el biòleg i escriptor Jesús Purroy, dissecciona el món de les pseudociències. És un llibre que és un bon regal per a aquelles persones que estiguin atrapades amb alguna pseudociència o dubtin sobre el que és ciència i el que no ho és.